Hola, amics i amigues, benvinguts a Coronavivents, un dia més. Tornem a estar aquí i seguirem fins que acabi la quarantena. En principi, quarantena tot el mes, tot l'any, qui sap, ja? Perquè això ho estan allargat tant que potser 2020 ho cancel·len i passem directament al 21. I estic aquí amb tots els meus companys, amb l'Ari. Hola, Ari. Què tal? Avui només vinc a marofear. Com se... Bueno, el millor del món. Com sempre, sí. Com sempre, també. David, David Auladell. Hola, què tal? Jo faré com l'Ari. Eh que sí. Tengo però... És com... Està en pel cuit. És com millor està, també, Tenim a l'Anna, Anna Giravent. Hola. Què tal avui? El quiz és molt difícil avui o què? No, no, no. Si esteu informats i actualitzats, és fàcil. Ai, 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 ai. Tenim a la Núria. Núria, estàs aquí? Mira, la Núria ens saluda. Dintre sense poc micro. Dintre poc estarem amb ella. I Txela, què tal? Una setmana més. Molt bé, molt contenta. Avui us porto elements random, que aquells que no sàpiguen què vol dir elements a l'atzar. O sigui, poses tot allà i fas un poti-poti, garbeges una mica i au, el que surti. Ja, i ha sortit un potito. Portaré coses interessants. Un poti-poti. I jo us portaré més consells ecològics, vale? I us portaré un parell de trucos i coses així que es poden fer. Però, primer de tot, començarem amb la Txela, ja que ens... tinc molt interès en això random que ens has dit. Què portes? Tinc una cosa super random que, un moment, que ho heu de veure, això. Que és una samarreta, wow. Una samarreta amb un dibuix d'un robotet i que fa diferents com si fos d'un arbre de Nadal. Fins i tot veieu que hi ha llums. Ah, sí, fa llums. M'encanta. I el solet, aquest és la samarreta. Txela, és d'una botiga de Londres? La samarreta fa llums. Town? No, això és d'una fira que vaig anar i ho regalaven. Era una fira d'educació i tecnologia i vaig veure un que passava per allà fent-se fotos amb això i deien, si fas fotos a les xarxes, diu un que t'ho regalen. Dic, espera, que em vaig a buscar. En vaig demanar tres, però al final me'n vaig quedar jo una i els altres dos els vaig a una altra gent. I bueno, no sé, un dia potser us portaré... En viu i en directe, la veritat és que quan la van veure a casa em van dir que era molt friqui. És una mica friqui, perquè a més té aquí com un comandament que va amb piles i que després pots fer diferents. Saps com els arbres de Nadal, que tens diverses seqüències? Sí. Doncs fa una mica això, diferents tipus de llums i de coses. I també fa una mica de xiulet. I era gratis. Sí, xiulet el sentim. Parlar, era... Ah, vale, o sigui, és la samarreta, no? Sí, era sí, gratis. Sí, és la samarreta. Sí, és una samarreta que fa... Sí. El que... Ah, clar, aquest soroll que sentiu, sí, ja l'aturo, sí. Perquè no cal que tot el programa aneu sentint. De fet, el que us volia explicar era dues coses. Us volia parlar de l'Hèrcules i del que és el Zoom Bombing. No sé si sabeu que... ara molta gent està fent reunions per Zoom i per Hangouts i per Teams, el que sigui. I hi ha un grup d'usuaris que s'han posat en una aplicació que es diu Discord i aquests usuaris el que fan és boicotejar reunions i classes i sessions. Què? Que s'estan fent... Sí. Tant és així que decideixen, o millor tu dius, faré la classe amb el meu profe de no sé què. Els hi passes amb un grup d'aquests que estan connectats a Discord i després allà a mins et posen comentaris, te hackegen, saps com el fotobombing? Que algú fa una foto i per darrere et surt el graciuset de torn. Doncs tu estàs fent la teva conferència o la teva reunió i per allà doncs, te hackegen aquesta reunió amb aquesta aplicació i després ho comparteixen o TikTok o Twitch o YouTube, la reacció de tots els assistents. Bé, el tema és que, esclar, algun d'aquests hackeig que hi ha hagut són paraules ofensives o contingut una mica de caire sexual amb grups de mainada i fins i tot la FBI s'hi ha posat a aturar això, sí, perquè ja no ja passa d'una broma pesada. Clar, i passem del que és aquest, el Zoom Bombing, Tot això ho estàvem fent en principi amb broma.
Sí, sí, la cosa és, anirem a fer la gracieta amb grups de gent que estan fent una teleconferència de treball o una classe o el que sigui, però clar, la gracieta pot ser una broma, sí, sí, bastant pesada. I això és el que es diu el Zoom bombing. Oh, clar? No en tenia ni idea. Zoom bombing. Sí, sí, saps el que és el fotobomb? Sí. Que us bombin. El fotobomb és el típic, que la parella es vol fer la foto maqui per darrere n'hi ha un cas així, o saps, hi ha un grup d'amics que totes les nenes es posen allà en plan fer poses i tu passes pel davant fent l'idiota. Això és fer un fotobombing. Jo soc persona fotobombing. És a dir, vull cotejar una foto. Sí, jo també una mica. Que no ho senti ningú. I doncs hi ha el Zoom Bombing que es fa amb aquesta aplicació. I a part del Zoom Bombing, us volíeu parlar de l'Hèrcules, que l'Hèrcules és una furgoneta sense conductor. Què? Que ja fa més de 2 mesos, sí, ja fa més de 2 mesos que està funcionant a la Xina, es va iniciar al febrer, i la idea és que mentre a la Xina hi ha hagut, doncs, tot el confinament, aquestes furgonetes o bé portaven càrrega de menjar o de paquets, que pot arribar a posar a portar fins a 1.000 quilos, però també té una quilos. Funció que té com un xorro a la part de dalt. Sí, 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 és una funció bastant gran, eh? I té un xorro que després pot anar ruixant desinfectant en segons quines zones. I hi ha un vídeo que el veus, que la furgoneta aquesta, no sé, deu fer 3 metres de llarg per 1 metre o 2 metres d'alt. És com si fos un cotxe petit, però té un sistema d'intel·ligència artificial i uns sensors. Que guai. T'han pitat. Que pot conduir sense estavellar-se i que si la gent passa al carrer i tot, doncs diguem-ne, és un vehicle autònom. Pues mira, a veure si ho porten, no? A veure si ho porten aquí, que no ens viatges malament. I ara passarem amb la Núria. Núria, què ens portes tu avui? Aviam, aquesta secció no té cap sentit, ¿vale? No sé ni per què la faig. Avui va de fandom. Sí, però l'altre dia em va sortir una parella al Instagram que vaig pensar, ostres, no sabia que estaven junts. És una parella de ficció i que estan junts a la vida real. I vam parlar-ne l'altre dia, a més, nosaltres n'havíem parlat i just em va sortir, vaig pensar, ostres, i no tenia ni idea. Llavors, us la porto i a part d'aquesta n'he trobat unes quantes altres que m'han fet gràcia i res, ho volia compartir. A mode d'anècdota, com dic, no té cap... M'encanta. No sé si és el cotilleo. Exacto. Així que us comparteixo pantalla per ensenyar-vos les fotos, val? Vale. La primera sèrie de la que ha sortit una parella, o va sortir de les que parlo avui, a veure si això va. Vinga, va, creuem els dits, home. És aquesta, que no, és que es veuran fatal, ja ho sé, ho sento. Ai, espera, és castellà, és l'Olivia, no? Sí, això són l'Olivia Molina i el Sergio Murió, ni idea dels noms, eh? Però van sortir de física o química, que eren els dos profes, sí, i tenen 2 fills en comú i encara estan junts. I es van conèixer física o química? Conèixer física o química i encara estan junts, per tant, que porten bastant temps. Això és la primera. Havia física i química, eh? Sí. La segona és aquesta, que segur que coneixeu, a veure si va, que es veu també fatal, que era el Mario Casas i la Maria Valverde, que van fer la pel·lícula aquesta de 3 metres sobre el mar. Però ja no estan junts. No, jo estic dient parelles que van estar o estan juntes. Aquesta... Ara està amb la noia morena de les Palmeres i la Nieve. No m'ha arribat a aquest punt encara, però sí, exacte, té raó l'Ari. Tot i que no està amb la Blanca Suárez, han dit. No, ja no. Jo crec que ja no. No entiendo. I aquesta està casada, es veu, amb un noi que es diu Gustavo Dudamel, que no sé qui és. Ui, tant! És un director d'orquestra veneçolà, és boníssim, el Gustavo Dudamel. Ah, doncs pues la Maria Valverde està casada amb aquest. Amb que és el germà del Gargamel dels Petitfets. La següent parella, deixo aquest moment, és una que va sortir de Gossip Girl. Busca Gustavo. Que és sí. Aquesta, espera. Que van estar junts també a la vida real, jo no ho sabia. I és la de Gossip Girl, no? La Blake Lively, aquesta. Sí. I ara està casada, eh? I de fet va estar prenyada fa poc, o sigui, va tenir un fill fa poc, amb aquest noi que es diu Ryan Reynolds, però... Ah, oh, és a... Ah, sí? El Dan Humphrey.
però estava amb aquest, amb el Penn Badgley, com es diu, o com la Susana diu, el, com es diu, Susana, a la sèrie? Dan Humphrey. Pues això, van estar junts durant una època. Una altra que jo no sabia i que m'ha fascinat són el Ryan Gosling i la Rachel McAdams. Del diari de Noah. Per no enamorar-te, per no enamorar-te fent aquella pel·li. És que t'enamores de no voler. Jo no sabia que van estar junts. De fet, un dels mites... Van estar i ja no estan. Ja no estan. Durant el rodatge s'odiaven. En sèrio? Però després... De l'odi a l'amor només hi ha. Exacte. Exacte. I van estar junts 3 anys. L'Ari està visquent aquesta secció molt fort. M'encanta aquesta secció. O sigui, sabia, o sigui, m'has obert una veda, Núria, molt perillosa. Bueno, atenció, és que l'última per mi és xocant perquè no tenia ni idea. A veure. Un altre dels que van estar junts, que segur que ho sabeu, són els Zac Efron i la Vanessa Hudgens, que era la parella de High School Musical, i després van estar un temps a la vida real, però si acabo l'amor... De us diré una parella que no sabíeu segur, en Bisbal i la Chenoa. Sí, sí. No va acabar bé, no va acabar bé. Oh, bueno, aquests tampoc, eh? Tampoc. Va acabar com nosaltres, confinats en Handel, tu. Confinats Edition. Va, una altra, que són... Val, vaig ràpid, que queda un minut. Va, vinga. Aniré ràpid, els dic ràpid. Venga. La Penélope Cruz i el Javier Bardem, aquests estan junts a la vida real. Aquests van començar jamón. Exacte. Van començar jamón. Aquests i després van passar coses i van tornar. Aquests dos estaven promesos. Són d'Agli. Però aquest noi... No, són d'Agli. Aquest noi està mort i ella ara està casada. Està mort? Que xulo! Sí. Després, Ari, aquests dos, el Fran Perea i la Verónica Sánchez de Serrano, van estar junts, ja no estan junts. Ui, quin modelet, amb aquest modelet jo també... Podem parlar del pentinat, un segon, aquest Anna Gabriel 2. Vaig al final, que us vull parlar d'aquest, que em va impactar i jo no tenia ni idea, però... I segur que vosaltres sí. La Emma Vilarassau i el Jordi Bosch són parelles. Estaven casats i van tenir fills. Sí, quan feien majoria absoluta. Quan ja estaven junts de majoria absoluta. Ui, la Susana ha vist que això s'ha desmadrat massa amb el cotilleo. Pues no en tenia ni idea, jo volia dir, ja està. Va, ara em toca a mi. I us porto més coses ecològiques. I què us porto avui? Pues un dels plaers, més plaers que tinc i de molta gent també, que és el cafè. Concretament, a mi no m'agrada. El cafè. Pues mira, ja ho sento molt. Tu, si vols, pots anar cap a la conversa i després tornes, llavors. Cafè. I per què us porto cafè? Perquè avui us porto coses a granel. Que a Cardedeu també segur que hi ha moltes tendes a granel. Jo no visc a Cardedeu, visc una mica més lluny, a Montcada. Però bueno, gràcies al Hangout. I Reixac. Bifurcació normal. No, Montcada i Reixac, Santa Maria. Ah. O altra. I mare el que vull aportar és que jo un dia amb la meva família vam comprar cafè a granel. I a part de cafè també venen llaguns, venen arròs, venen un munt de coses, fins i tot ja tendes a granel, només de sabons, de xampús, de productes de neteja per a la casa. Te dic una cosa, a Pagès Digue'm. També tengui d'això, eh? Aquí a Pagès també en tenim d'això. Clar, sí. Tenim de detergents i en tenim un parell que són d'alimentació a granel. I la gran avantatge és que, per exemple, no necessiten cap envàs. Tu vas amb el teu pot, com per exemple aquest de cafè tan bonic, i els meus pares anaven i compraven el cafè, i així no gastes, no es fa servir envasos que després van a la brossa, s'han de reutilitzar, tot això. A més, el cafè fet amb la tetera està més bo que el de càpsula. Exacte, i això és el que anava a dir. Si teniu d'aquestes, és molt millor que les màquines de cafè de càpsules, perquè al final les càpsules les has de tirar, etc. Però si us agraden les càpsules, igualment, perquè jo que en tinc una, igualment que tenim la cafetera tota la vida, tenim una... La italiana, aquesta és l'hora. La italiana, sí. La italiana. Tenim la de Nespresso, però què passa amb la de Nespresso? Per una càpsula... O sigui, Nespresso con X? Nespresso, sí. Ah, vale. Per un cafè ja tires una càpsula sencera, que és, al final, la quantitat de brossa que fas servir és brutal. Per això us porto aquesta petita meravella... Que guai! Mireu, la màgia. Aquesta petita meravella... Que són càpsules reutilitzables. Molt bé. Que per què van bé? Doncs perquè precisament les pots reutilitzar.
D'aquesta manera no les vas gastant amb més envasos, més envasos. Aquestes en concret són de plàstic, però també les venen d'alumini, de metalls, de diferents materials. Que segurament jo vaig comprar aquestes de plàstic per una mica provar, però ara, pues això està pepiníssim, ara mateix compraria de les d'alumini, que duren més i encara pues, contaminant menys. I on es compra això? Aquestes càpsules, per exemple, a AliExpress les trobeu. També segurament les podeu trobar a tendes del vostre barri que tinguin productes així com més eco. Potser també les podeu trobar. Aquestes són les d'alumini. Potser el ros de ple, no? Per exemple. Ho haurem de preguntar. Pregunteu-ho i parlant d'això també us dic que si entreu a l'Ajuntament de Cardedeu, perquè ho he vist avui a l'Instagram, han penjat que pots fer encàrrecs a diferents tendes de tot Cardedeu. Ho encargues avui i el dia següent ja ho tens a casa teva. O sigui que això va superbé, perquè si així no has de sortir a casa. I dintre de poc també he vist que el Tarambana tindrà un menú per emportar. Que guai! Cuidao. David, però és que et vaig etiquetar. Si és per sorpresa, el tio. No ho vaig obrir. No, ja, gràcies. Amb tot això podeu contribuir tant al comerç local, comprant a granel, comprant productes com aquests, i també contribuïu a ser una mica més ecològics. Ecos, ecos. Vosaltres, eco. Vosaltres preferiu les càpsules o la cafetera italiana? Jo prefereixo la cafetera italiana. Per practicitar. Per practicitar, la veritat és que va molt bé, perquè en un moment ja ho tens preparat, no estàs l'estona aquesta esperant a que es faci la cafetera. Jo per comoditat prefereixo càpsula, però per sabor del cafè i per ser més eco prefereixo la italiana. El que passa és que a casa no tenim la cafetera per la vitro i hem de comprar una que sigui compatible amb la vitro. Joli. A veure, us he de dir que la italiana és molt més barata que l'altra. Sí. Clar, potser no tens tant per triar, que l'altra és més pijada, perquè tens el no sé què, el ristretto, el patrumpi... Ah, sí. A mi les pijades tens realment és igual, jo compro el marca blanca del súper, per les càpsules. Però és més ecològic la italiana. Sí, sí, estic d'acord. Això és cert. I, doncs, ara ja jo... Fins aquí la part eco i ara anem a la superpart, a la supersecció que tots estem esperant, l'Anna Giravent, que ens porta un quiz. Anna, hola. El teu moment. Ara ve el David. Nosaltres fem servei italiana, per si algun dia voleu venir a fer un cafè. Vinga, sí. Quan acabi el confinat, ens preguntem. Vinga, va. I comprem cafè granel, també. Sí. Vale. El que passa que el fem a la cafetera, eh? No a la tatera, Ari. Ai, perdó. Vale, cert. Vale, la tatera es fa el tema. No, que és broma. Pues sí. Vale, esteu preparats tots per fer el quiz? Sí, va. Avui toca el virus quiz. Vale. Virus quiz. Obrim el Kahoot, no? Sí, obriu el Kahoot, jo comparteixo pantalla. Són 6 preguntes. Si esteu actualitzats, són fàcils. Vull dir, no hi ha problema. A veure... Actualitzats, però jo he de dir que moltes preguntes les traieu dels informatius a Cardedeu, que està molt bé. Però si algú d'aquí no els mira, té de fer. Pues mireu-los, és el que hi ha. Quin és el PIN? Ara el PIN surt cada dilluns, cada dilluns. Vale, que no veig. Ara el que no veo, nens. Digueu-me el número del PIN. Ara el posa, ara el posa. Tranquil·la, que encara no ha sortit. Ara. Ja la posa tant al... Es veu en gran? No, es veu en gran. Ho veig amb un... Xela. 3, 6, 5. Vale, ja. El primero. 3, 6, 5. No et donen punts, David, per ser el primer a entrar. 6, 2, 2. Bueno. Hola, Núria, Ari, David, Gela, falta Gerai. I qui més faltarà? L'Aleix. No, però no estan, no? La Paula també el va fer, no? Avui juguen? L'Aleix, ja estic preguntant. I didn't know. Bueno, comencem, eh? Vinga, vale. Sí. No jugo? Vinga. No. Vale. Avui fatal, jo. Doncs som-hi, eh? Vinga. Es veu bé, oi? M'has dit, Gerai? Sí. Vale. Comencem. 6 preguntes. Tu. Aquesta val 2. Quin d'aquests animals és més vulnerable al virus SARS-CoV-2? Les fures, els ocells, els gossos o els tigres? What the fuck? Ai... Hola, ni puta idea.
Oh, però és que jo sé del Covid-19, no d'aquest. No, és que este és el Covid-19. Ah, però per què li canvies el nom? SARS-CoV-2 és Covid-19. És que el Covid-19 sí. És... És el nom tècnic. Sí. Les fulles. Bueno, tic 6, que bé. Jo he posat tigres. Començo, jo també he posat tigres. Avui ha sortit una notícia, o aquests dies ha sortit una notícia, dient que els gats i les fulles... Ah, els gats! Clar, no hi ha gat! No i clar, si posàvem gats era molt fàcil, llavors hem posat fulles. Clar, jo gats ho he vist. Una fura de pecat capital. Però t'ho has enganyat. A mi m'ha dit la meva mare que un tigre també s'ha contagiat. Sí, per ser... Al sud de Nova York, però de moment no és... Us he de dir que hi hagi molt marrana. El servei d'incineració dels serveis funeraris de Barcelona està col·lapsat. Quina alternativa ha proposat l'Ajuntament? Congelar els cossos i cremar-los més endavant, enterrar els cossos sense ser incinerats, enterrar els cossos, desenterrar-los més endavant i cremar-los finalment, o l'afirmació no és certa. Hòstia, això de l'afirmació no és certa em fa dubtar, eh? Ah, crec que... Quin era? Sí, malament. La broma. Enterraran els cossos i quan passi tot, segurament dintre de 2 anys, els trauran i els podran cremar. Molt heavy, l'he d'esperar 2 anys. Sí, ho van dir per TV3 l'altre dia. Jo l'havia triat, però he anat massa tard. Veritat o mentida? Els usuaris i personal sanitari de les residències de gent gran es troben en quarantena i no podran sortir fins 9 avís. Ui! Haig de dir que va sortir l'altre dia a TV3 una residència, una geriàtric, que la directora va proposar als treballadors de durar-se en quarantena amb els avis, i sí que els treballadors d'aquell geriàtric, no recordo d'on era, estan vivint tots a Lleida. El geriàtric amb els pacients. A Lleida. Les últimes notícies són que a partir d'ara tots els avis i àvies que estiguin en residències i no tinguin símptomes del coronavirus poden passar a recollir els seus familiars. Però això fa temps ja que ho han dit. Sí, això fa temps. Ja van començar, sí. Sí, jo ho vaig sentir també. Vinga, va. Ai, David, feu la veu. Vale, o sigui, deixeu-me en pau. Quant, Adi? 0. Ai, pobre. Tranquils, tranquils. 2, doble. Quins productes alimentaris han augmentat considerablement les seves vendes? La CEP. Cervesa, farina i oli. Cervesa, paper de vàter i ous. Cervesa, xocolata i escopinyes. O cervesa, olives i patates. Oh, per què sabies això? Però l'oli també ha augmentat. No, l'oli ha augmentat la venda online, han dit. Ha augmentat molt la cervesa, olives i patates fregides. Perquè ara la gent fa el vermut. I una altra tot cosa això no que ens també ho inventem, augmentat, eh? Vull dir... No, i una altra cosa que també ha augmentat molt és el llevat, perquè ara la gent vol fer pa. Per això he posat farina, si mai no han fet pa, per què hem de fer pa ara? No, jo el pa segueixo comprant. Perquè t'entretens. El pa no es fa amb el Royal, eh? El pa no es fa amb aquell llevat que posa Royal. No, no, pujant. Amb llevat de forner, eh? Espera. Parlem ara de vendes online. Quins productes són els més demandats? Roba, complements i calçat, joguines, jocs de taula, material esportiu o joguines i accessoris sexuals. Jo què sé, tio, no tinc ni idea. Pues penseu. Jo material esportiu, ara tothom per fora davant de la pantalla. Molt bé. És que... Ho anava a posar, eh? Cau en la... Ai, estic feliç. Zero punts. 0 punts, sí. Avui no és el dia de l'Ari. L'última. Va el doble. Ui. Zahara de la Sierra és l'únic poble d'Espanya sense infectats. Com ho han aconseguit? Estan tenint sort? Els habitants són immunes? No hi viu ningú perquè és un poble fantasma? O s'han autoconfinat? What the fuck? No sé ni qui és. Ho van dir per les notícies, això. Tot és malament. Tot és malament? Bravo, Ari. Qui ha cregut? Pobre, que no et diga res, jo per aquí he de venir. Jo he posat el poble fantasma, Anna. Podries? Jo he posat el poble fantasma. A veure... Deixeu-me gaudir d'això, estic a l'empollo. Olé, David! Deixeu-me gaudir d'aquest moment. Plas. Molt bé! Tu no ets. Mira, un al principi i l'altre al final, heu quedat, eh? Que malament. He de dir que porto guanyat tots els del coronavirus, eh? Felicitats. Estic molt ben informat. Però l'altre dia no et vas connectar, de què et serveix? Felicidades!
Que tingues un nerviós dia. Molt bé, Naixela, xaval. Gent, moltes felicitats als que heu quedat al podi. No ha sigut el meu cas. Però fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies per haver estat un dia més amb nosaltres. Recordeu que ens podreu trobar de dilluns a divendres a les 8:30 per rtbc.cat a l'streaming i també pel canal de tele. Si no, podeu veure els capítols tant per Instagram, que és @coronavivents, els podeu veure per la pàgina web, a la carta, i els podeu veure al nostre canal de YouTube. On més ens podeu veure? A rtbc.cat, podeu seguir-nos també al Twitter de rtbc.cat i fins aquí diria que ja està tot dit. Així que ens despedim i fins demà. Adeu! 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 Adeu!